Gràcies, Agata. En un any, doncs, amb menys revetlles en restaurants o festes multitudinàries, com explicàvem, es multipliquen les trobades amb la família o els amics. El més generalitzat serà en cases particulars, però hi ha qui busca alternatives. Por ejemplo, aquí irán, por ejemplo, 8, pero los niños pueden haber 10. Acostumats a organitzar tota mena d'activitats per als amics, el Marcos i l'Agustí van pensar de fer-se una revetlla de cap d'any a mida. Així van reservar un restaurant sencer, van negociar un menú de qualitat a un preu ajustat i avui s'ocupaven personalment dels últims detalls, des del televisor per seguir les campanades fins a l'ambientació musical, la il·luminació o el cotilló. Al final calculen que reuniran un centenar d'amics i familiars, molta més colla que en una casa particular, però sense perdre el caliu casolà. L'avantatge és que la gent arriba i està tot preparat, pot sopar, pot passar-ho bé, hi ha festa i després tampoc s'ha de netejar ni s'ha de recollir res. I tampoc ho fem com negoci, sinó ho fem a preu de cost del restaurant. I al ser un grup molt gran i hem reservat tot el restaurant, doncs el preu que es fan és molt convenient també.